Informativos Taula Acció. Hola, bona tarda. Ens li parla el senyor Confiscau en directe des del canal taulacció.com. La veritat és que estem emetent avui com a primer dia i la nostra informació que hem de donar és acerca d'un projecte destinat als joves de Castellar del Vallès. Ara ni connectem en directe amb la plaça de l'Espai Tolrà per saber més informació. Adeu. Taula Acció és un projecte per facilitar els recursos als joves de Castellar del Vallès perquè desenvolupin les seves iniciatives. Pues res, tu, que ara m'han dit que expliqui la conya aquesta dels pavos. Pues mira, que no són pavos, nena, que són euros. Euros, d'aquests del bitllete. Que tenim 2.000 pavos, que són 2.000 euros per gastar amb el que vostès vulguin, nanos. Els joves, el jovent, podeu fotre el que surti d'allà, amb aquests diners. Adéu. Els ha informat Tim Ali, Taula Acció Televisió, Espai Tolrà.